set, també la bona vista, jo la contemplaré. Apa, no, és que tampoc n'hi ha per tant. Sí que n'hi ha per tant. Per tant i per molt més n'hi ha. N'hi ha per haver de marxar, per haver d'anar tan lluny, per haver de caminar i caminar sense arribar mai enlloc, i per haver d'anar tirant sense tenir clau de mà. Sense aquest camí n'ha estat tan net, però ara que estem aquí, ja estem fins a aquell lloc que és molt bonic. Per què no ens quedem aquí? No, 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 altra vegada no! Sempre hi ha el mateix, ja la coneixem aquesta. El mateix de sempre ens passa, el mateix de cada dia i cada dia quan hem anat, que per més que ens importa sempre ens diu que no podem passar. Però aquest lloc és especial. Sí, realment aquest lloc m'agrada, però des d'on sigui, és des d'on venim. Almenys hem passat per 10.000 llocs especials i per més que hem trucat portes, aquest lloc ens agrada. Jo no us trobo bastant greu, però que us deu algun manteniment.
nosaltres creiem que és normal deixar la pilota al primer desconegut que passa. No tenim gaire temps. Això, i a sobre amb assistència. No us preocupeu, n'és una pilota el que necessitem. Millor, de totes maneres no us l'havíem deixat. Així, què necessitem? Un llop, necessitem un llop. Un llop? Un llop. Aquí és casa meva. I aquí la meva. Aquí sempre estic segur. Però jo l'altre com ho faran? Aquest és casa nostra. Ja s'ha de dormir. L'encanteri ha fet efecte.
aquests són, ja seran a la caldera. Ei, vosaltres, no n'heu sentit? Ja n'hi ha prou de jugar amb la neu, tot va dir bé. Mira, mira, Satanà! Per aquí hi veig en missió! Sí, en missió!
missió! Per allà, enveja! Sí, enveja! I al fons de tot, engany! Enganys! Agafa una corda! Ben llarga! I se'ls pots anar lligant! Deixa't estar de corda i els embolics, banyeta! No emboliquis més la troca, banyeta! Les teves cares, les teves nenes, banyeta! No podrem mirar aquest cos d'innocents, banyeta! Innocents? Qui és innocent? Banyeta! L'ombra de la meva fina taranyina ara els abriga i els protegeix. I a poc es tornaran a xarxar de tan resistent que mai més se'n podran deslliurar. El que avui ha nascut ens porta un missatge d'amor. I aquest missatge afluixarà els ulls de tots els que perquè ell pugui créixer la pau i l'amor. I farà brillar el sol després de la nevada. Jo m'esfumo d'aquí. Però encara que no em veieu, segur que m'estareu... Encara que no em veieu, segur que m'estareu escoltant. Però vosaltres l'únic que heu de fer és no fer res. I jo sempre estaré molt enfront de tots vosaltres. Lumi, on vas? A qualsevol lloc, sí. No, ara no pots marxar, no em deixis sol! No sé on és! Tanana! Llams i trons i 100.000 trossos de cordons! Tot m'he deixat sol! Ajudar-te, senyor! No, vosaltres no! Trots i llans, calem foc a 100.000 camps! Despatxeu aquest engany! Aviveu el cos dels tres cossos! No deixeu el refredi que esteneu que s'ubiqueu! Desperteu amb aquesta! Aneu, correu i anuncieu el tothom la bona nova! Tanta, si ho és festa grossa! Ja, però també ho tornareu! Tots! Ja, però no pots agafar res, vull dir.
vostro. Si una cosa és teva, esclar que la pots agafar, però jo parlo d'una figura que era meva. I estic quasi segura que l'havia deixat aquí. Cantant-li cançons al nen.